Aquesta és segurament la motocicleta amb la roda més gran del món, ni més ni menys que 2 metres i 30 centímetres de diàmetre. La van carregar l'empresa Michelin per promocionar els seus pneumàtics durant els Tours de França del 98 i el 99. I si miren pel retrovisor, gairebé 40 anys enrere, l'any 1960, l'encara desconeguda marca catalana Voltaco va batre 5 rècords del món de velocitat amb aquest prototip d'aerodinàmica cuidada. Tampoc hi falta el cas que va utilitzar un dels pilots. El Museu de la Moto de Barcelona exposa una vintena de prototips curiosos i singulars, amb un denominador comú, van ser tan innovadors com poc comercialitzats. El fet d'inventar sempre ja des dels inicis ha estat clau en el món de la moto i moltes vegades eren projectes que acabaven funcionant i altres vegades no, però el que comentàvem, en aquell moment no van funcionar, però avui en dia o més tard sí que es van aplicar i van tenir èxit esperat. Un exemple clar de la visió trencadora d'alguns dissenyadors és aquesta Montesa Fura, considerada una de les primeres motocicletes urbanes. Montesa ja va veure en els anys 50 que el futur de la moto urbana seria una moto amb carenat, neta, còmoda, i va fer aquest invent que en el seu moment no va funcionar i no el van arribar a fabricar, però era una mica ja aquest concepte de les futures scooter que avui en dia tothom coneix. A l'exposició, que estarà oberta fins l'octubre, també s'hi poden trobar les motocicletes pioneres del Dirt Track, o prototips amb el canvi de marxes a la mà, un invent perquè els pilots tinguessin el peu lliure per jugar a futbol.